Els humans i la resta d'animals que ens rodegen compartim més que el planeta en què vivim. En aquest programa, subjectivament i a mode d'entreteniment, relacionarem algunes actituds, aptituds o comportaments d'alguns animals amb l'última actuació dels pilots de MotoGP. Avui, al Gran Premi de San Marino, al World Circuit Marco Simoncelli. Comencem la jungla de MotoGP. Bé, doncs arrenquem este tercer programa. Ha sigut un cap de setmana prou entretingut en el que s'han mogut algunes posicions importants, sobretot alguns pilots canvien de fàbrica, alguns abandonen, alguns entren de nou. I el més important per al que resta de temporada és que van ajustant-se les posicions per la lluita pel Mundial i Fabio Quartararo segueix en primera posició, encara que Pecco Bagnaia ha avançat de la tercera a la segona, relegant a un Aleix Espargaró que encara li queda per acabar de carburar per la xispa eixa, així que a falta de només 6 carreres el Mundial s'apreta més que mai. Però bé, anem al que ens interessa, anem a classificar els pilots per els animalets. Per a mi la formiga d'avui, igual que la setmana passada, és Fabio Quartararo. Estem davant l'insecte amb major massa cerebral que existeix. Són intel·ligents, metòdiques, treballadores i grans estrategues. Coneixen la jerarquia, tenen una gran dedicació i compromís amb el seu grup. És la representació pura de la constància i el treball. I per què dic que la formiga és Fabio Quartararo una setmana més? Doncs per algo serà. Dins de l'imperi de Ducati que està formant, que realment si guanyen aquest Mundial no vaig a llevar-li mèrit perquè és guanyar un Mundial de pilots, que és l'únic que li queden, però tenen 8 motos en la parrilla, si és que tota la parrilla és Ducati i així van ficant traves als altres pilots com Fabio Quartararo en aquest cas, i les Ducatis o Pecco Bagnaia en aquest cas va sumant punts i va sumant punts per a la lluita pel Mundial. El cas és que per a mi Fabio Quartararo segueix en la formiga perquè és treballador i va sumant poquet a poquet. Ha demostrat una setmana més que ell mateix ho ha dit a l'eixir de la carrera. Estic frustrat perquè la moto ja no va més, però segueix demostrant que és una autèntica màquina de pilotar la moto. La Yamaha no va bé, ell la fa anar molt bé i segueix barallant per la lluita pel Mundial, segueix en primera posició. Per a mi, estratega, tàctic, treballador, Fabio Quartararo, i va treballant poquet a poquet per assolir els seus objectius. Segueix primer en el Mundial a falta de només 6 carreres. Bé, i després d'assignar-li la formiga a Quartararo, anem a passar al guepard. Per a mi el guepard d'aquest cap de setmana, la bèstia, Enea Bastianini. Aquests animals diürns cacen a primera hora del matí i a última hora de la vesprada. Cacen gràcies a la seva desenvolupada vista i gran velocitat. És el mamífer terrestre més ràpid de tot el planeta. Bé, Enea Bastianini ha sigut una autèntica bèstia. Bé, jo segueix pensant que podria haver guanyat la carrera perfectament i encara que ens diguen per ahí fonts externes que Ducati no ha donat ordres d'equip per a frenar l'ascens de la victòria a Pecco Bagnaia, sincerament jo crec que s'ha vist claríssimament, sobretot en l'última volta, com Enea Bastianini tenia algo més per donar. Només hem de veure que en l'última volta, a meitat de l'última volta, se n'ha anat de frenada, s'ha passat de frenada, s'ha colat i en 4 curves li ha retallat 6 dècimes o 4 dècimes a Pecco Bagnaia. El que demostra que avui era el més ràpid de tots. Podia haver-lo passat, jo crec. Encara així ens quedarem sempre amb el dubte perquè òbviament ningú va confirmar això i menys de Ducati, però per a mi el guepard d'aquesta setmana ha sigut Enea Bastianini. Bé, i tenint assignats tant la formiga Fabio Quartararo com el guepard Enea Bastianini, la serp d'aquesta setmana per a mi ha sigut Luca Marini. Parlem d'una espècie amb un caràcter molt volàtil. Pot aparentar indiferència i tranquil·litat i agredir als pocs segons. Amb comportaments inesperats pot ser tranquil·la i passiva com agressiva i letal. Està considerat un dels animals més impredictibles del món. Per què dic que la serp és Luca Marini? Doncs perquè és imprevisible, perquè alguna carrera pot anar molt bé i una altra pot anar un poc pitjor. El cas de Luca Marini és que la diferència entre els entrenaments i la classificació i després el que fa en carrera crec que és prou notable. En aquest cas, corria en casa, amb una moto de casa, amb una fàbrica de casa i això li va molt bé. Més enllà de tot això, crec que Luca Marini està fent una temporada excel·lent i que últimament està fent carreres molt bones. I passem al teixó de la mel. Qui ha sigut el teixó de la mel per a mi aquesta setmana? Maverick Viñales. Tenaç i resistent, mai deixa escapar la seva presa. Un animal que no li tem a res. Tot i el seu xicotet tamany, és conegut per les seues feroces habilitats defensives i la seva agressiva naturalesa. Considerat l'animal més valent de tot el món.
Sí, per a mi ha sigut Maverick, ha tirat de raça, ha tirat de valentia, ha fet un carrerón brutal, un cap de setmana molt complet i des del primer moment sabia el que anava. Ha fet una eixida directa, concisa i ha seguit així fins al final de la carrera. Precisament per passar-se de valent, jo diria que ha pecat un poquet d'inconscient perquè està tirant i tirant tota la carrera fins que els pneumàtics han dit fins ací i ha començat a baixar dècimes i aneu estenint i Pecco Bagnaia s'han allunyat. El cas és que per intentar-ho no ha quedat. Ho ha donat tot en la pista, ho va donar tot amb entrenaments i ha demostrat ser molt ràpid amb aquesta Aprilia. Bé, i per finalitzar, aquí li assignem la Tortuga. Per a mi, esta setmana ja no puc aguantar més, li l'assigne a Franco Morbidelli. Tranquil·la i despreocupada, no té pressa per arribar al seu objectiu. Són exploradores, però al seu ritme. Tot i ser una ràpida i excel·lent nedadora, és el reptil més lent de tot el món. Bé, doncs jo crec que està clar per què li l'assigna Franco Morbidelli. No li l'assigna durant aquestes setmanes perquè, bé, n'hi havia alguns pilots que era més Cantarín que havia fet pitjor Gran Premi que ell, però en aquest cas ja no puc aguantar més. És company de Fabio Quartararo, duen la mateixa moto, exactament la mateixa moto, i jo no puc explicar-me com Fabio Quartararo va tan amunt i ell va tan baix. No sé si per sensacions, experiència, setting o per què és, però realment Franco Morbidelli està fent una temporada desastrosa. En este Gran Premi no ha pogut ni tan sols acabar la carrera i encara que havia classificat bé, havia fet la seva millor classificació, no donen la tecla i normalment va molt lent. Ha sigut el cas d'avui, que no ha pogut ni tan sols acabar la carrera. Així que fins així el tercer programa de la jungla de MotoGP. Espero que vos hagi agradat molt. Si esteu d'acord o no esteu d'acord podeu deixar-me-ho així en els comentaris i dir-me a quin pilot li assignaríeu cada animalet. Així és que espero que vos hagi agradat molt una setmana més i ens veiem al següent Gran Premi a casa, al Gran Premi d'Aragó. Una abraçada, ens veiem, adeu.